Home, Sí. per exemple, hi havia aquella gabineteria, la ganiveteria aquella de la Raval Sant Pere o Raval Sí, Robuster, sí, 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 sí. que era joieria, ganiveteria, era una mica de tot, però, per exemple, hi ha la cereria de la plaça del Castell, que és del 1800 i pico, Sí. o També la tinc, Casa Pedreny, del 1815. també Clar, és tinc, que també tinc present un d'aquests establiments que cada vegada que passo pel carrer del Ben el bec. L'únic que haver entrat un parell de vegades i era un moc, quan vaig entrar. imagina't. I és un lloc on venen de tot, és a dir, i és una fatxada de vidre que sempre s'ha vist molt brut. És un establiment que jo li tinc certa estima perquè sempre que vaig pel centre, com ho vist jo en Reus, he de passar pel carrer del Vent, sempre, o sigui, és a dir, és el meu carreró per anar al centre, i sempre l'he vist, i això, a mi me transmet aquesta màgia de dir, ens estem globalitzant, hi ha un munt de tecnologia, hi ha Amazon, ja no solament Amazon, sinó productes com AliExpress, el Temu, Sí, sí, bueno, sí. que t'arriba, Ho tenim tot a l'abast quasi sense sí, moure'ns de la cadira. i que tenim ofertes que, mira, un dia vaig comprar un videojoc a l'Amazon que em va arribar el mateix dia. El mateix dia. Sí, sí, Llavors, sí, sí, depèn del que tu demanes, que te pot arribar el mateix dia. això mata la paciència. Després Clar, clar, clar. el dia que t'has d'esperar uns dies per aconseguir alguna cosa és terrible. Sí, jo valoro molt aquesta velocitat, però no permeto que em corrompi com a consumidor, Sí, sí, perquè el bo es sí, fa sí. esperar. Llavors, clar, a mi, com a opinió personal, tots aquests establiments me donen enyorança i me donen nostàlgia. I aquesta és per mi la màgia que tenen. No sé si opines el mateix. Més jo sí que recordo de petita d'haver anat doncs, amb la meva mare al Colmado, d'haver anat, clar, a llocs que ara no freqüento ni jo. A lo millor no, perquè és més fàcil anar a un gran supermercat que ho Clar, compres tot, però abans sí, abans anaves a la botigueta aquesta a comprar el no sé què, a la senyora no sé què, a buscar el no... Vull dir, i jo crec que dona, en realitat és molt més ric, sí. dona un altre tipus de riquesa.